En relació amb el mercat laboral i el feminisme, encara avui hi ha una clara bretxa salarial entre homes i dones. Els homes cobrem un 137% més en hores extres que les dones, segons l'informe anual sobre bretxa salarial. A més, les dones cobren de mitjana 6.209 euros menys a l'any que els homes i hi ha casos de dificultats per accedir a càrrecs de direcció. Quin pla té la Generalitat per combatre aquestes desigualtats en el món laboral? És evident que l'eina que realment fa transformació, no, en el mercat laboral, en tota la bretxa salarial de gènere, són la implicació directa i acompanyar els plans d'igualtat. Per això nosaltres, des del nostre departament, el que volem impulsar serà garantir, no, que els plans d'igualtat es portin a terme a totes, no únicament a les empreses que estan obligades per llei, sinó també impulsar una sèrie de subvencions per a aquelles empreses, petites, mitjanes empreses de menys de 50 treballadors i treballadores, perquè puguin, no, fer front a aquesta inversió també en transformació de les seves empreses i d'aquesta forma també garantir, no, que el talent femení o el talent feminista s'incorpora de forma habitual i, a ser possible, amb aquest 50% que ens tocaria a tot arreu, no? En totes les línies productives i en tot el món empresarial.